Bé, pues, si voleu, comencem. Intentarem fer-ho per la meva part breu, però no puc deixar de fer una introducció de contextualització del tema, perquè penso que és important que tinguem en compte en quins paràmetres ens movem per fer el servei comunitari el que és l'aprenentatge de servei, que és la part metodològica en aquest escrit. Bé, el primer, el més important de tot, el reconeixement i l'agraïment de les entitats i justament de les alumnes que han fet possible aquest projecte al nostre centre. Les tenim en pantalla, tenim la Marta, la Berba, la Carolina i la Sílvia, que han anat a la formació de l'any. Si hi ha algun error, espero que no, perquè ho he copiat de les llistes. La Daia i la Sònia a l'escola dels Pinedictes i la Laia i la Iri també a l'escola dels Pinedictes, una de P4 i altra a primera primària. Per tant, sense vosaltres, lògicament, aquest tipus de projectes no té cap tipus de sentit ni habilitat, perquè seria impossible tirar-ho endavant. Però el que he dit abans, per contextualitzar aquesta qüestió, no puc deixar de fer referència. A vegades les introduccions són protocolàries simplement i ja està. No? Bon dia, bona tarda, tot molt bé o molt malament. Però hem de recordar que tenim uns foros de discussió, un foro d'escoltar segons quines coses, i hauria de parlar del tema normatiu. El tema normatiu és important per veure en quin moment nosaltres ens movem. Va haver-hi, seré molt breu, no us fotré una pallissa en aquest aspecte, però sí que és veritat que tenim el primer referent a la Llei de Cooperació Catalana del 2001. Aquí l'administració comença en centres de bombeta amb el tema de voluntariat per començar a plantejar segons quin tipus de coses, per intentar tenir un país més crític, reflexiu, analític, etc etc etc. Per tant, aquí comença a haver-hi aquesta visualització. Més endavant, amb el decret del 2003, també hi ha un intent de continuar donant consistència amb aquestes propostes. Fixeu-vos que no estem fora de l'àmbit educatiu, no estem en un àmbit més d'esplai, de lleure, que no del tema purament educatiu. Hem d'arribar al 2006 a la Llei Orgànica d'Educació, la LOE. Amb el seu article 2 hi ha una referència explícita en aquest tipus de qüestions. Fixeu-vos que diu que una de les finalitats de l'educació és la preparació per la ciutadania i participació activa a la vida pública. D'alguna forma, aquest és l'objectiu de la llei, la llei educativa. Després ja veurem, que per això poso en qüestió aquest tema, per contextualitzar, que les condicions d'implementar aquestes qüestions no sempre són les més adients en aquest aspecte. Continuem amb el món educatiu i a la llei d'educació de Catalunya del 2009 també hi ha una referència, no podia ser d'una altra manera. Si la llei orgànica marca una línia d'actuació, la nostra llei havia de marcar també aquest tipus de supòsits. Per tant, amb l'article 79 també planteja aquesta cosa. I fixeu-vos, us volia fer referència, per això ho teníeu en blau a la pantalla, que únicament fa referència a la nostra obligació de formar ciutadans crítics, participatius, reflexius, a la bàsica. La pregunta és, hi ha la postobligatòria i a la que no és bàsica? Ja no s'han de formar aquest tipus d'estudiants, per exemple, el que seria el batxillerat o el que seria la universitat? Per tant, aquí ja tenim un petit forat negre, com diuen els astrofísics, per qüestionar aquest tema. Per últim, ja em vaig aproximant el que m'interessa, tenim el decret del 2015, amb el qual es reordena tot el tema curricular de secundària, que ja ens ha obligat a fer un esforç de maquetació i disseny important en aquest sentit, i per això d'alguna forma, com a resultes, aquest any ha estat la cosa una mica més així, però ha sigut producte d'aquestes improvisacions normatives que a vegades ens imposen en precipitacions des de l'administració. I volia fer referència a això. I aquí ja parla explícitament del servei comunitari. Aquí ja d'alguna forma vehicula aquesta qüestió i també planteja l'aprenentatge de servei com la metodologia que implementa aquest servei comunitari. Aquesta és una mica la qüestió. Fixeu-vos que és tot el que nosaltres controlem, les 20 hores, 10 lectives, 10 no lectives, el tema està vinculat amb alguna àrea, el tema que és voluntària, que és aquest tipus de qüestions. Per últim, per acabar amb el tema normatiu, arribaríem als documents que organitzen la nostra vida acadèmica amb el curs 2016-2017. Com no podia ser d'una altra manera, també aquí repetim el tema i hem d'implementar el servei comunitari. Fixeu-vos que aquí planteja 5 anys. En 5 anys serà obligatori la implementació amb els centres educatius de secundària aquest tipus de projectes. Per tant, el 2020 aquesta voluntarietat d'alguna forma es transformarà, la catarsi,
amb una obligatorietat. Ja veurem després com l'administració dona els recursos necessaris o suficients per poder portar endavant. I per continuar amb aquesta qüestió, perquè és important que ho tingueu en compte, tant l'alumnat com les entitats, jo penso que és important que contextualitzem aquestes qüestions, el tema professorat. En quines condicions els nostres professors implementen aquest tipus de projectes? L'administració des de fa un temps està bombardejant projectes, I nosaltres ens movem amb unes coordenades molt concretes. El primer punt, que dèieu informació, formació, complicitat, és perquè n'hi ha hagut molta informació del tema, n'hi ha hagut formació respecte al servei humanitari, n'hi ha hagut complicitat amb el tema. En cap moment se li han demanat amb els professors la seva opinió ni com es podria implementar aquesta qüestió. I això és un tema que no és únic a la secundària, també passa a primària. S'imposen les coses per decret llei i després ja veurem com s'acaben desenvolupant. Sense tenir en compte que els professors tenen unes ràtios que acostumen a estar de 25-30 alumnes, que això dificulta la seva gestió d'aula i el seu compromís amb més qualitat amb els seus alumnes. I amb un horari que no permet gaire el pensar i reflexionar, perquè és un horari pràcticament tot lectiu. Per tant, clar, l'administració és fàcil fer discursos des del punt de vista teòric, però difícil implementar-los. Per què? Perquè si volguessin que els projectes realment tinguessin una certa profunditat i una càrrega realment seriosa, el que s'hauria de fer és alliberar el professorat d'aquest tipus d'hores per poder reflexionar, pensar i analitzar. Però això significa incrementar plantilles. Incrementar plantilles significa incrementar despesa educativa. Llavors hauríem de fer allò que tenim un problema amb les altres passes al 6%, hauríem d'arribar al 6% del PIB amb el tema educatiu. I després, lògicament, que tot acaba amb un voluntarisme d'un grup de persones per tirar endavant aquestes qüestions. Això amb l'eix dels professors. I amb l'eix de l'equip directiu, per acabar, jo ja acabo, però no podia perdre aquesta possibilitat de comentar als meus alumnes i a les persones que d'alguna forma han fet possible aquestes qüestions, aquest tipus de temes, perquè no podem que els foros siguin un moment de bon dia a la tarda, que hem de qüestionar críticament el que significa això i el que hi ha d'haver, el tema de l'equip directiu. A l'equip directiu hi ha dues característiques fonamentals. Una, lideratge pedagògic, i l'altra, compromís amb els projectes que es porten al centre. Bé, d'acord, es fan i es porten, però les condicions d'implementació d'això tampoc són les més adients. Per tant, tenim un discurs teòric que va per una banda i una implementació pràctica va per una altra banda. Per què dic això? Perquè ara ha arribat a burocratitzar la gestió. Què vol dir això? Que els equips directius, el director concretament d'estudis, coordinador pedagògic i secretari, estem pràcticament al 100% amb el tema d'informes als departaments dels serveis territorials, aplicacions informàtiques, treballades, etc. I a part, reunions múltiples als serveis territorials d'una empresa. Per altra banda, tenim problemes del dia a dia, de les substitucions, que ens dificulta poder organitzar realment aquest tipus de qüestions. Per tant, hem d'arribar també al voluntarisme. Alguns directius del centre han de venir a les 6 del matí per poder treballar, és el meu cas, i altres directius del centre han de quedar-se fins a les 8 de la tarda per poder treballar. Lògicament tot amb el tema voluntarista. Dic això perquè és important que tinguem en compte quan parlem de projectes de centre. En aquest sentit, malgrat tot el que he dit, i que podria semblar un discurs molt crític en aquest aspecte, que ho és per suposat, arribem al final de la meva intervenció. Malgrat això, hi ha el nostre compromís i el meu compromís de migrar substancialment aquest tipus de projecte de cara al proper curs. Lògicament, les qüestions seran diferents, tant en la fase de disseny com en la implementació. Aquest és el compromís. Però no oblideu que tots aquests condicionants que hi són realment, i que els hem de subsanar d'alguna forma, i es subsanen amb voluntarisme, dels professors i dels alumnes també, i per suposat les entitats que fan possible que això sigui així. Fet aquest context, que jo penso que era obligatori fer-ho, penso que és obligatori fer-ho, no hi ha qualsevol tipus de forma, ara passo la paraula a les meves companyes, que faran una mica el recorregut històric d'aquest tipus de projecte. Ara nosaltres ja directament. Tenim ja la paraula a les alumnes, perquè si no realment ens acabarà. Només dir, per part nostra, l'Andrea Mera, que és la quarta edició de Servei d'Aprenentatge, perquè en 4 anys ja, i que tenia aquest curs d'una manera una mica així diferent, el que ha explicat l'Àngel,
donar-vos les gràcies novament per la col·laboració amb nosaltres i donar la paraula a les alumnes que tenen les ganes d'explicar el projecte. Però... Sí. El primer projecte que presentarem serà un projecte que s'ha fet a les Tiriniques, a primer, i que és el de les tortugues marines, i que el fa la Laia Buc i la Judit Ramon. És que hi ha moltes presentacions reals. El nostre projecte d'aprenentatge i servei que hem estat treballant aquest tercer trimestre a l'Escola Les Pinediques, una entitat que també col·labora en aquest projecte i on hem elaborat el següent treball. Abans de començar, donem les gràcies a l'entitat Les Pinediques per cedir-nos el seu temps i col·laborar en el nostre projecte de servei d'aprenentatge i a l'Institut de Taradell per proposar-nos el projecte i garantir el seu suport i ajuda en tot moment. Agraïm més petits que han contribuït al projecte, tots els nens i nenes de primer, les professores per l'ajuda, les psicopedagogues per l'organització i l'ajuda durant tot el procés. Bé, vam assistir a la primera xerrada, que va ser aquí a la biblioteca, que era per explicar-nos en què consistia el projecte d'aprenentatge i servei, el qual és una bona manera de començar a veure de què tracta el tema dels serveis laborals i tenir els compromisos amb els serveis cívics. Després, al veure que realment aquest projecte ens interessava, vam començar a pensar idees i el primer que ens va venir en cap va ser anar a l'Escola d'Arts d'aquí d'Ardell, ja que a les dues ens agrada molt l'àmbit aquest artístic, i ens vam apuntar el projecte immediatament. Després de la segona sessió, però, vam veure que era un projecte complicat de realitzar en un lloc on es feien extraescolars i que nosaltres a la tarda no teníem disponibilitat total, de manera que seria molt difícil coordinar els horaris nostres i els de l'escola. Aleshores vam parlar-ne i vam acabar dient que podríem aplicar el projecte principal que ens agrada a nosaltres a una escola, on allà realitzaríem les pràctiques i després vam haver de decidir a quina edat realitzar-les. Les classes on ens agradaria col·laborar i va ser aquí on vam concretar el nostre projecte de primer de primària de les Pinediques. Un dels nostres objectius principals era realitzar un projecte que ens agradés i sobretot que ens servís per al que ens volguéssim dedicar de grans. La Laia vol anar per educació infantil i jo vull anar per al batxillerat artístic, per tant el servei ens anava bé a les dues. L'entitat ens organitza el projecte. Hem escollit realitzar la part pràctica del nostre projecte a l'Escola Les Pinediques, que està situada a l'Avinguda de Vuitallops. Però... Allò que ho anem passant, és que... Sí, ja està. Sí, ja està. Formen una comunitat educativa que busca la comunicació i col·laboració amb les institucions i entitats del poble. Són una escola que treballa per la inclusió social. La Judit és una exalumna de les Pinediques i poder-hi retornar a fer un projecte cooperatiu entre l'escola i l'institut significava un gran punt en aquest projecte. La definició del projecte i els objectius. Els objectius que teníem era treballar diferents aspectes educatius i socials amb els nens, que veiessin quines eren les seves habilitats i valorar-les. A més, era un projecte de futur i expedient acadèmic. Com he dit, a la Laia li resulta molt beneficiós de cara al seu futur laboral i a mi per al meu batxillerat artístic. Interactuar amb els més petits i crear una relació més enllà d'alumne-mestre juntament descobrint les seves pròpies habilitats. Aprendre a treballar amb figures mestre, que no són les habituals, els alumnes de cursos superiors, és el nostre cas, i treballar la igualtat i l'acceptació. També treballem el respecte envers els companys, la gent que ens envolta, el material,
el torn de paraula, l'educació, la responsabilitat amb el seu material i tot el de l'aula. La cooperació, l'ajuda, l'atenció i el silenci també són molt importants. Bé, les tortugues marines, portada de l'àlbum del treball de l'alumne. A la primera trobada que vam fer amb la coordinadora de les Pinediques, la Cinta, ens va explicar que els nens estaven treballant les tortugues marines, ja que anirien a visitar el CRAM, la Fundació de Conservació i Recuperació d'Animals Marins. I com que el nostre projecte principalment estava ideat de treballar amb animals, vam dir d'adaptar els dos projectes i centrar-nos en les tortugues marines. Aleshores, va ser quan ella també ens va proposar de realitzar el projecte amb la portada de l'àlbum de l'alumne. I així els ajudàvem, ja que era un projecte que ja havien de fer a l'escola. D'aquesta manera vam adoptar la idea de fer la portada de l'àlbum. Després vam realitzar també un altre projecte, que va ser el de la peixera, que el vam dissenyar a partir d'una idea que vam trobar a internet i ens va agradar molt. Després d'estar d'acord les dues, vam anar a comprar materials i vam fer un primer disseny per veure la idea, si era molt complicada o no, i després poder-la realitzar. I quant de temps ens ocuparia aproximadament, les sessions que ens caldrien. Finalment, després de realitzar la prova, vam decidir tirar-la endavant. Eren dues classes amb 19 alumnes cada una, primer A i primer B. Aquest és el cartell que vam dissenyar per fer una petita difusió del nostre projecte i que el volíem dur a terme. Va ser penjat tant a la classe de primer A com a la classe de primer B i va servir perquè les mestres poguessin exposar i ensenyar, explicar-los als nens una mica el que nosaltres aniríem a fer i quants dies estaríem allà i tot això. La planificació del projecte. Vam elaborar unes taules on allà planificàvem cada sessió, la manera com la realitzaríem, els materials que necessitaríem i l'avaluació de com aniria el dia. Els dies que vam realitzar les pràctiques del projecte van ser el 3, 17 i 24 de maig a primer A i el 4, 11 i 18 a primer B. Primer dia de pràctiques. Bé, el primer dia de les pràctiques vam començar presentant-nos als nens i explicant-los què anàvem a fer, quants dies estaríem amb ells i per què érem allà. Seguidament vam fer una volta de nens. Cada nen deia el seu nom i el seu animal preferit. D'aquesta manera trencàvem una mica el gel i parlàvem una mica. No ens va estranyar gaire que l'animal que sortís més, a part de les tortugues marines, fos el gat i el gos. Després de deixar-nos participar una mica i dir les primeres paraules cap a nosaltres, els hi vam donar etiquetes per tal de reconèixer-los millor. Llavors vam començar amb l'activitat de la portada de l'àlbum. Vam repartir plantilles a cada nen que les retallava. Era un full d'un A4 verd amb la tortuga, foami de color verd fosc amb purpurina per la closca, foami de color rosa amb purpurina també per la medusa. Cada nen guardava les peces retallades dins d'una bossa de plàstic. A la classe de primer A, això sí, era una mica més nerviosa i va fer que alguns nens decapitessin alguna estrella de mar retallada. Amb la pintura, bé, vam realitzar diferents cercles de color blau marí i blanc, representant les onades del mar i pintant amb tacs d'ampolles. Cercles i... Els resultats de la portada de l'àlbum. Quan vam fer les proves de la portada de l'àlbum, vam veure que els nens s'ho passarien bé, i va ser cert. Els nens, tot i tenir algun problema al retallar, van disfrutar molt, sobretot pintant. Van quedar unes portades molt maques i molt originals. Bé, aquí ensenyem els models de portada que vam dissenyar abans de començar les activitats. Eren aquestes i aquestes les vam fer nosaltres dos a casa. Un dissabte de tarda. Sí, sense saber molt com aniria, però bé, va anar molt bé. Un cop vam acabar això, l'última mitja hora els nens ja estaven una mica cansats de retallar i van fer dibuix lliure amb una mica de música. A la classe de primer B, en lloc d'escoltar música i fer dibuixos, van llegir uns poemes en castellà en veu alta, les dues, ja que se'ls havien d'aprendre. També vam escoltar unes cançons que eren els poemes musicalitzats. Els poemes van ser La vaca lechera i El senyor del barro. El segon dia de pràctiques. Va ser un dia força diferent al primer, ja que només d'entrar els nens ens van tirar a sobre.
Després de saludar-los, vam començar un altre cop amb el projecte de la portada. Calia acabar-la i enganxar-hi alguns detalls, com els ulls, i fer-hi... els ulls. Després vam començar l'activitat que nosaltres havíem portat a terme, que era el cas de la peixera, i quan els hi vam explicar els hi va agradar moltíssim i ja volíem començar. Vam repartir el material. Era un plat de color blau, un plàstic, que el retallaríem i aniria sobre el plat, patrons de dos peixos, algues i una estrella. Vam retallar totes les peces i vam posar el nom al darrere. Un cop van tenir totes les peces retallades, ho van posar dins d'un plat i ho van cobrir amb un plàstic. Al final, quan ja tot ho tenien tot fet, els anàvem cridant un en un i venien al final de la classe on teníem col·locada una taula amb quatre cadires i els ajudàvem a enganxar-ho tot. Aquí nosaltres vam fer aquest a casa, que era una de les primeres proves, i la segona que vam fer de proves se les van quedar ells, perquè hi va haver un nen que no va poder realitzar aquest projecte perquè no hi era, estava malalt. I li vam regalar ell, perquè la tingués per tots. Vaig passar aquesta. Els resultats de la peixera. Bueno, després d'estar preparant l'activitat un dissabte a la tarda, on vam fer aquesta peixera del model, vam pensar que potser se'ls faria una mica llarga o pesada, però després de la sessió vam observar que va ser completament al revés. Els hi va ser força lleuger de treballar, ja que tots volien acabar-la el més ràpid per poder-se-la endur a casa. Els hi va fer molta il·lusió i els hi va agradar molt la idea. Van quedar realment molt bé, són tots uns artistes. Els últims dies. L'últim dia només calia enganxar totes les peces de la peixera. A la classe de primer B vam preferir llançar-se una mica més i fer màgia, de mentre els altres enganxaven. I per això van agafar una cartolina de color blanc i amb una cera també del mateix color blanc. Feien un dibuix i seguidament amb l'ajuda d'aquarela la pintaven per sobre i d'aquesta manera aconseguíem que el dibuix que ells havien realitzat abans es sortís a sobre, o sigui, no quedés marcat. Tot i que no ens va sortir gaire, ens va agradar molt provar aquesta activitat i a ells també. L'últim dia també ens van aparèixer els alumnes de primer A, acompanyats de la seva tutora, l'Eli. I entre tots els alumnes van sortir dues nenes, que eren les delegades de primer A i primer B, i ens van donar un petit recordatori a les dues. Una foto dels alumnes i les tutores amb les que vam treballar. I a darrere hi havia la firma de tots els nens i nenes. Aquest és el recordatori que ens van donar. Sí, bé, si voleu anar passant. I també l'últim dia, quan es van venir a donar recordatoris, ens van cantar entre tots la cançó de Les nits no moren mai. La veritat, ho van fer molt bé, ja que les tutores ens van comentar que era el primer dia que ho cantaven tots junts i va ser un detall molt bonic. I les dues ens vam emocionar. Bueno, també cal dir que, com en tots els projectes, hi han hagut alguns entrebancs. El primer entrebanc que vam trobar va ser que aquí vam... del nostre projecte, per motius d'horaris extraescolars, el dimarts i el dijous nosaltres no ens va massa bé per poder quedar. I ens van dir que l'única data per poder trobar-nos amb la coordinadora de les Pinedicos i parlar sobre el tema era el mateix dimarts a la tarda. La Laia és de Seba i es va haver de quedar a dinar improvisadament a casa meva, però ens en vam sortir. Vam quedar a la tarda a l'edifici de parvulari de les Pinediques amb la Cinta ja ens va donar un camí per seguir. Un altre dels fallos que vam tenir va ser que amb les pistoles silicona calenta les dues ens vam cremar una mica. Bueno, una mica. Una mica molt. També vam tenir més problemes amb la pintura a l'hora de fer cercles per la portada de l'àlbum. A primer A vam fer una mica de desastre i va quedar tota la taula pintada. I amb la silicona freda amb la qual enganxàvem totes les peces de la tortuga a l'àlbum, també va haver-hi problemes. S'enganxava molt i els nens s'embrutaven expressament ja que ho trobaven divertit. I com he dit abans, la màgia tampoc no va sortir com esperàvem, però... els hi va agradar molt. Bé, preparar les sessions.
Quan encara no havíem començat les pràctiques, vam quedar per provar com faríem l'etapa de l'àlbum i la peixera. El dimecres 12 vam anar d'excursió i no vam donar temps de fer tota la sessió. Vam anar a l'escola, on vam estar 2 hores retallant i dibuixant patrons per les classes, o sigui, aquell dia no vam fer classe amb els nens, sinó que l'hem dedicat per fer patrons i coses per la següent sessió. Bé, les conclusions i l'experiència personal que ens ha portat aquest projecte. Un cop acabat el servei, estem molt contentes d'haver participat en aquest projecte que ens ha proporcionat l'Institut de Taradell i també agraïm la col·laboració del Centre de les Pinèdiques i l'atenció i col·laboració dels mestres, que ens han ajudat a obtenir aquests resultats tan satisfactoris. Acabades les sessions, ens hauria agradat ser-hi molt més temps, tot i que abans de començar teníem molts nervis de sortir com sortiria cada sessió. Ens hem portat molts somriures de tots els nens i moltes emocions compartides. Valorem molt més els moments positius, però també cal dir que no ha estat tot tan fàcil. Ha estat una experiència molt enriquidora a nivell de creixement personal. Sempre hem anat guiats fins ara i enfrontar-nos soles amb aquest projecte ha estat tot un repte que hem pogut superar. Hem après a col·laborar i compartir amb els altres i sobretot a tractar amb persones d'altres generacions. Posar-nos d'acord entre nosaltres ha sigut fàcil, però també és un punt molt fort a destacar en el nostre projecte. Hem millorat l'iniciativa, la capacitat de decisió i planificació i l'autonomia. Hem vist com funciona per dintre un sistema organitzat. Ha canviat molt la idea d'entrar a la sala de mestres com a alumne, de tornar-hi a entrar com a mestre. Quasi bé ha sigut un sentiment estrany, però positiu. A nivell de planificació i programació, hem entès la dificultat d'anticipar, fer un calendari, preparar les sessions, ja que sempre poden sortir improvisos. Per la qual cosa s'ha de ser molt previsor i no deixar res per l'última hora. També hem de donar importància a la bona planificació de les activitats per desenvolupar amb èxit les sessions. Hem après que a vegades s'ha de canviar les expectatives inicials per acomodar-les a la realitat. Hi ha una gran diferència entre la planificació inicial i els resultats. I si ens oferissin l'oportunitat de tornar a realitzar aquest projecte, seria un rotund sí. Esperem que us hagi agradat i aquí el nostre projecte. Bona tarda a tothom. Nosaltres som la Caro, la Sabrina, l'Adela, la Sílvia i la Marta. Ja us explicarem el nostre projecte que hem fet, que l'hem titulat Treballem la memòria a través de la música i les noves tecnologies, i l'hem fet a la residència. Aquests són els apartats que parlarem en aquest projecte. Bueno, abans de començar, ens agradaria donar les gràcies sobretot a Eva, que ens ha ajudat molt en aquest projecte, i a les psicopedagogues, la Mireia i l'Àngela, perquè sense elles no hauria sigut possible. I també ens agradaria donar les gràcies, encara que no hi siguin, a les 4 usuàries que van participar en aquest projecte. Per què vam proposar participar en aquest projecte? I ens va semblar que era una molt bona manera d'aprendre a gestionar-nos millor i espavilar-nos més pel nostre compte. A més, alhora donàvem ajuda a gent que ho podria necessitar o que els hi podria interessar. Creiem que és una nova experiència per nosaltres i que el fet de tenir una responsabilitat i un compromís amb la gent amb qui es treballa ens pot ajudar molt amb el dia a dia de demà, ja que es té una petita experiència en el món laboral.
El nostre projecte l'hem fet a la Fundació Viladamany, a la residència del nostre poble. La Fundació Viladamany és del sector terciari i de l'àmbit sociosanitari. El seu director gerent és en Lluís Verdaguer, l'actual alcalde de Taradell, i la responsable és la Mercè Vivet. A Taradell, a principis de 1993, es va veure la necessitat de crear un servei d'atenció a tota la gent, a la gent gran, i per aquest motiu l'Ajuntament va decidir construir un total de 20 habitatges tutelats. I l'1 d'abril de 1996 es van posar en funcionament. El febrer del 2000 va començar el centre de dia, que és un lloc on és atesa tota la gent gran, que en aquells moments del dia la família no el pot estar per ell, ja sigui per motius de feina o per altres motius. I l'any 2006 s'inaugura el nou servei de la residència assistida, que és pensat per a aquelles persones que necessiten un grau d'atenció superior. El nostre objectiu en aquest projecte era realitzar un intercanvi intergeneracional per exercitar la memòria de les persones de la tercera edat a través de la música i les noves tecnologies. Perdó. Entenem que la música podria funcionar com a fi conductor per la recuperació dels records. Per triar aquest projecte ens vam centrar en un problema molt comú, que és la pèrdua de la memòria de les persones de la tercera edat. Per tal d'exercitar la memòria vam fer un plan que recordessin les cançons que escoltaven i cantaven abans de quan eren joves i fer servir una mica les noves tecnologies per tal d'aprendre coses noves. La memòria. En aquest projecte, com ja hem dit abans, hem treballat amb persones que tenen problemes de memòria. La memòria és una facultat de l'organisme per recuperar informació prèviament emmagatzemada. És la capacitat de tenir records a partir de les sinapsis de les neurones. Vam trobar interessant que aquestes persones que tenen problemes de memòria no poguessin recordar el que havien fet el dia anterior, però en canvi fossin capaces de cantar cançons que feia anys que no escoltaven. Distingim dos tipus de memòria. La memòria a curt termini i la memòria a llarg termini. La memòria a curt termini és la que té una durada entre uns 20 i uns 30 segons, i és la capacitat que tenim de recordar noms, cares o experiències. És un tipus de memòria limitada. En els nostres usuaris, el problema principal es trobava en aquest tipus de memòria i és per això que a vegades no recordaven què havien fet el dia anterior o ens explicaven la mateixa experiència moltes vegades. En canvi, la memòria a llarg termini engloba tot allò que coneixem del món físic, els records o els esdeveniments de fa temps. Aquest tipus de memòria és il·limitada i permanent, tot i que es pot debilitar, si no s'utilitza mai s'oblida del tot. I es pot recuperar a menys que es pateixi alguna patologia. És per això que les nostres usuàries podien cantar cançons que feia molts anys que no sentien i recordar tota la lletra. Nosaltres vam crear aquest cartell propagandístic amb els dibuixos del cervell ja per representar la memòria i una nota musical, la música, però no el vam penjar a cap lloc perquè vam pensar que no quedava del tot bé penjar-lo quan només el podien fer 4 persones aquest cervell. I després elles ens van comentar que hi havia gent que també li hauria agradat fer-lo i vam decidir no penjar-lo. Un altre cop donar-te les gràcies, Eva, per trobar 4 usuaris que ens aguantessin durant 7 dies i aguantessin les nostres classes i assistències. I les nostres àvies van ser la Lourdes Coma, la Cinta Budellot, la Pilar Montà i la Carme Planes. Van néixer per la franja del 1925 i el 1943. La Carme i la Pilar viuen a la residència i la Lourdes i la Cinta estan al centre de dia.
I a la seva edat hi ha dificultats de memòria i la música és com una eina terapèutica que ens ajudarà a millorar la potència. La nostra planificació era el primer dia conèixer-nos una mica i bueno, el segon dia treballar la memòria amb les cançons i tenir un primer contacte amb les noves tecnologies. El dia 3 i 4 era treballar la memòria i aprendre a fer la recerca de diferents cançons que elles se'ns havien dit i tal. El cinquè dia era aprendre a descarregar les cançons i explicar més o menys com funcionava. El dia següent era saber gravar-los en el disc i l'últim dia era el nostre objectiu era treballar la creativitat i escoltar les cançons al disc. Els nostres dies a la residència, el primer dia vam arribar i ens van ensenyar com era la residència i després ens van ajudar a buscar les quatre àvies, però hi havia un problema, que no hi havia ni l'Assumpta ni la Lourdes, perquè elles eren al metge. Després vam anar a la sala on fèiem aquest projecte, que era el gimnàs d'allà a la residència, i ens vam presentar nosaltres quatre i els vam explicar el nostre projecte i tal com el faríem. I després vam fer un joc que consistia per conèixer-nos i eren unes targetes amb unes preguntes que, per exemple, demanaven quants anys tenen, el seu color preferit, quina música escoltaven i les havien de respondre de la seva companya. Després, el segon dia, ens vam presentar a la Lourdes i a l'Assumpta, perquè no ens coneixien i també els vam explicar el treball. Nosaltres ja portàvem unes cançons preparades que vam buscar per internet, que eren de la seva època, i les vam començar a escoltar i elles ens havien de dir si les coneixien o no i si les coneixien, quins records els hi portaven, quan les escoltaven, amb qui, i preguntes així. I després, com que n'hi havia moltes que no les coneixien o que no se les sabien, ens en van dir unes quantes i les vam escoltar. El dia 3 vam seguir escoltant cançons i els vam ensenyar com es busquen les cançons per internet i més o menys quines cançons escoltem nosaltres. I en aquest dia mateix també vam ballar sardanes i també els hi vam ballar Danzar Kuduro, que bueno, ens van fer elles una proposta i vam ballar. El dia... El vídeo és aquell? Quin és? No, fiqueu el pet. Què? Són aquells dos vídeos que estàvem ara. No, perquè era un altre vídeo. És aquest. Demani. N'hi ha un que està una mica molt bé. És que si no és el dia fa no s'obre, eh? No, se t'obrirà el vídeo. Teniu el vídeo al pen? Està en els aires. Bueno, no, el vídeo sortia quan ballàvem les sardanes que ens en van ensenyar i com vosaltres els hi ensenyàvem. El quart dia va venir l'Eva i bueno, ens va dir unes quantes cançons que cantaven a la coral de la residència i d'aquesta manera teníem més cançons noves, ja que les àvies no se n'en recordaven de totes les cançons. A vegades no se n'en recordaven de qui les cantava o com es deia. I bueno, també d'aquesta manera em van poder escoltar de noves i cantar-ne unes quantes. El dia 5 els vam portar la cançó de Clavelitos, però amb espais en blanc perquè exercitessin la memòria i se'n recordessin de la cançó i elles escrivien les paraules que hi faltava. Després, com hem sabut totes les paraules, la vam tornar a cantar
totes 8 juntos, y com que havíem de gravar els discos i tot, vam agafar i els vam ensenyar com es descarregaven les cançons. La Pilar i la Carme van dir que era molt fàcil per ells i la Lourdes va aprendre força bé com es descarregava la música. I el dia 6, el dia anterior ja havíem triat cançons pel disc, però com que ens van tenir de triar masses cançons i els discos no ens hi cabia, vam tornar a fer una votació i vam triar quines cançons eren les que més agradaven a tots. I quan vam acabar la sessió vam ficar la Xica Yeye, perquè a Sigra li agradava molt a la Carme. Bueno, el setè dia, que ja era l'últim dia, feia una altra una mica més diferent i per fer les portades de les caixes dels discos les van dibuixar elles i ens van trobar... Ens van trobar que algunes àrees els costava molt dibuixar o pintar i la majoria d'àrees nosaltres els havíem de fer els dibuixos i elles els pintaven. Però aquí, per exemple, hi ha la resulta que va fer ella sola, perquè era un dibuix d'internet. I ens vam trobar un problema, que és que els CDs en els quals volíem copiar les cançons servien tant per àudio com per vídeo, i els primers dies no es va funcionar. I tot i que semblava que es gravés, a l'hora d'escoltar-ho no se sentia bé, per tant, ens vam haver de gravar bé a casa. I els vam portar la caixa acabada amb el CD, aquesta setmana a la residència, tot i que no fessin cap sessió. I només vam trobar dues iaies, perquè les altres dues estaven, una fent un bol i l'altra no hi era. I per això encara tenim dos dels discos. I els hi portarem la setmana que ve. I bueno, ens van dir que els havia agradat molt i que si poguéssim ho repetirem. Perquè ha sigut una experiència diferent a la nostra i al nostre entorn. El servei de aprenentatge ha fet que sapiguem tal com és l'hora de treballar fora de l'institut. També hem arribat a la conclusió que no és gens fàcil programar les coses, que es necessita molta responsabilitat i s'ha de fer dos plans per si un error no, per si no funciona. I nosaltres hem après moltes coses gràcies a elles. Per exemple, tal com vivien, com a l'escola, com anaven a l'escola i les diferents èpoques de la seva vida, també ens van explicar una mica i ens va agradar saber més de la seva vida. I aquesta és la foto de tots els juntos, cada un amb el seu celler. El projecte que vam fer sobre els clubs de seda a través de l'aprenentatge i servei. Us volíem donar les gràcies a vosaltres tots i sobretot a l'escola de les Minis per haver-nos deixat anar a treballar amb els nens de treball. Per què hem triat aprenentatge i servei? Bàsicament, quan ens van venir a fer la xerrada de l'aprenentatge i el servei ens va fer molta il·lusió de seguida i ens hi vam decidir apuntar. Creiem que era una nova experiència molt útil per al futur, ja que és una manera de saber organitzar tot el mateix
tenir previstes altres activitats per si algú falla. I també era com un repte que no sabíem si hi podríem afrontar. Hem realitzat l'activitat a l'escola de les Pinèdiques, a l'edifici de baix, que és el formulari, hi ha Canyan 2 i el de dames de la primària, i hem estat treballant amb els nens de P4. Definició del projecte. Bàsicament vam triar com a projecte anar al formulari de les Pinèdiques de P4, ja que creiem que és una bona edat per fer aquest tipus de projecte. Ens vam reunir un dia allà amb els mestres i la coordinadora i vam decidir del tema del que volíem tractar el treball, ja que ens van dir que feien, o sigui, tractaven el tema dels cucs de seda i que hi havia moltes activitats per poder fer-ho. Vam pactar l'horari que havíem fet. Vam fer dos castells, un de color verd i un de color vermell, ja que les dues classes de P4 són aquests dos colors. I els vam fer així cridaners perquè els nens, quan entressin i els expliquessin els projectes, es sentissin en el castell. Els usuaris, o sigui, han treballat amb 50 alumnes de P4, 25 al cap de classe, i les característiques d'aquesta franja d'edat són que són curiosos, i en aquest cas s'han interessat molt per el tema, saben escoltar, encara que al principi costi una mica, són bastant moguts i són divertits. Vam fer 6 sessions, 3 a cada classe, les quals cada una durava una hora i mitja. La primera sessió vam presentar el projecte i vam fer una activitat per conèixer-nos amb els nens. La segona sessió vam sortir d'excursió. L'hem vist. Estava molt ben fet, no sé què ha passat. La segona sessió vam anar a l'excursió a les Capulles de Morera i la tercera vam tancar l'activitat amb una sessió diferent. És que no sé, doncs... S'ha perdut la llata, s'ha perdut la tota la llata. Ho has explicat, ara s'ha enviat. A la primera sessió vam presentar, vam explicar els projectes i els vam demanar als nens que ens sabien dels seus cucs de seda per partir d'una base inicial. Després els vam fer el joc de presentació, que primer com que estaven una mica esperats tots al principi, els vam fer aixecar que es moguessin i quan dèiem ja els que havia de seure amb una cartollana i havien de presentar o dir una característica que tenia la persona del costat. I per acabar la sessió del primer dia els vam fer pintar uns cucs amb paper i després els vam punxar. I les conclusions se'ns va fer prou fàcil, ja que ens van facilitar la feina i ens van posar pedres ni res i ens van ajudar. L'objectiu de la segona sessió era fer una sortida per al carrer de la guarderia per veure els arbres de la Morera i recollir fulles per als cops que tenien a la classe. A la primera classe que vam anar ens van explicar que van trobar uns cucs diferents al pati i que necessitaven fulles diferents per saber quin era el seu menjar. I durant el trajecte vam anar recollint fulles de tots els arbres per anar-los en aquests cucs. Després, quan vam arribar al carrer de la guarderia, ens vam adonar que no podíem recollir les fulles d'enrere perquè estaven massa dalt i vam anar a demanar una escala a la llar d'infants. I després allà es van trobar amb les antigues professores que hi havia. I a la segona classe vam tenir un petit problema, que era que la Laia tenia mal al peu i no podia caminar, i vam dividir la classe. 8 nens i nenes es van quedar a la classe amb la Laia dibuixant porugues i cucs, i els altres van anar amb el David i amb mi a buscar fulles de morir. A la tercera sessió vam fer les activitats per poder tancar el projecte, que vam fer un puzzle, el qual els vam retallar que era el cicle vital del cuc de seda, però a la classe vermella vam tenir un problema, que els vam tallar i els vam tallar tots diferents i els vam barrejar tots. Llavors després no trobàvem qui anava amb qui i no ens encaixava cap. I ens vam estar en ratxa per poder trobar 5 que encaixessin tots.
En canvi, a la classe verda ja ho vam distribuir d'una manera millor perquè poguéssim tancar tot. I després també la Sònia a la classe vermella els va gravar per dir aviam si havien après alguna cosa o no i si els hi havia agradat el projecte. També vam gravar el professor en David. Les conclusions, primer és l'autoavaluació. Creiem que ha sigut un projecte molt útil, ja que ens servirà per un futur i és una experiència nova i això t'ajuda a tractar amb gent d'altres edats i organitzar-te millor. L'únic problema que hem trobat ha sigut el temps, ja que hem trobat que ha sigut poc per preparar tota la presentació i el treball escrit. Ens hem agobiat bastant cap al final, ja que pensàvem que seria més senzill i ràpid i no ho ha estat tant. Tot i això, ens agradaria dir que estaria molt bé que l'any pogués seguir fent aquest projecte, ja que és realment molt útil. Després hi ha el vídeo dels alumnes. De tota una sèrie de coses, el que fem a l'escola, el que hem pogut fer nosaltres, les observacions.
crec que ajuden en els nens a tenir coneixement. I consideres que s'ha implementat de manera adequada? Implementat de manera adequada, clar, aquesta pregunta és com més pensada per empreses i clar, això és una escola no és ben bé una empresa, per entendre'ns, eh? I per tant, podríem dir més aviat, si considerem que un tot llegit això, aquí, si ho heu portat bé, si heu portat bé l'activitat, jo crec que sí que l'heu portat bé. Llavors, vosaltres us n'heu adonat de seguida quan heu fet les activitats de les coses que funcionaven i les que no funcionaven. I llavors heu corregit bé, per dir-ho així, amb la segona activitat, com que heu anat fent una actuació paral·lela amb els grups de P4, doncs la segona vegada anava més bé que la primera. Per tant, sí que s'ha fet de manera adequada. Clar que sí que pot ser millor, segur. Què milloraries d'aquest projecte? Què milloraria del projecte, de la idea de que vosaltres vingueu aquí? Potser, per exemple, haver dedicat més temps a preparar les activitats junts, potser hagués estat una cosa que ens hagués anat bé a tots, veure el material junts, llavors ho haguéssim pogut potser nosaltres anticipar certes dificultats que heu tingut, que ens les hem trobat quan ja estàvem amb els nens, que si això s'ho haguéssim preparat abans, però això no és problema vostre, sinó a nivell d'organització del projecte d'aprenentatge i servei, estaria bé preveure una sessió, després de la primera presa de contacte, de planificació de la intervenció que vosaltres fareu. La durada, no, ja està bé. Està bé, trobo, vaja, no sé com ho veieu vosaltres, però jo crec que estan bé. 6 sessions, 3 a cada grup, està prou bé. L'horari de tardes trobo que també ha funcionat. El perfil dels usuaris, que són els nens d'infantil, de P4, jo crec que ha tingut un bon impacte. I jo crec que potser els de P4 seria la millor edat per fer aquest tipus d'intervenció. No són els nens petits de P3 que potser tenen unes dificultats per acceptar persones noves i cares noves, i els de P5 potser estan en un moment d'aquestes alçades del curs on ja hi ha com una tensió per fer el tancament del seu pas de 3 anys pel parvulari, i per tant el P4 crec que és el grup per poder-ho fer. Nombre d'usuaris no són els que hi ha, els grups de P4, el vostre perfil, la vostra implicació, empatia i organització, cap problema, res a dir, ja ens coneixíem una mica, vull dir que només afinar aquestes coses a nivell de comunicació a l'hora de fer servir els mails a nivell formal, però res més a nivell de relació amb nosaltres i l'organització, vull dir, fantàstic. Nombre d'alumnes que heu vingut vosaltres, jo crec que 2 està molt bé, 3 tampoc hauria estat malament, vull dir que jo crec que això, aquesta intervenció amb 3, també a vegades, també segur que vosaltres haguéssim anat potser més tranquil·la, sí que si ho ha sigut una companya més, però 2 ja està bé. Les tasques de desenvolupar, com que les hem acordat junts, doncs, cap problema. La ubicació, fer-ho aquí a l'escola bé, i els recursos materials, doncs, a mesura del possible, us hem donat el que heu necessitat, espero que hagi funcionat. La coordinació amb l'alumne, doncs, com que jo, quan venia el dia aquell que feia la sortida, hem fet més la coordinació amb la Sílvia, de manera que ja us ho fas contra ella, quan parlava amb ella. I consideres que hauria de tenir continuïtat de cara al curs vinent? Resposta A, sí, i tant. I vosaltres o les vostres companyes volen venir, trobo que això s'ha de continuar. Bueno, gràcies per l'entrevista. Gràcies a vosaltres per la feina, nois, que ho heu fet molt bé. Només volia dir-vos això, que novament moltes gràcies per col·laborar amb nosaltres, no només en edició aquesta de servei d'aprenentatge, sinó també els projectes de diversificació, que tenim un institut allà amb vosaltres, cada any, i moltíssimes gràcies. I després en relació al que dèiem David, té tota la raó del món, perquè aquest any hem de comunicar d'aquesta manera, altres vegades hem pogut preveure tot això, totes aquestes coordinacions, anticipar, tot d'una altra manera. Però, bueno, perquè això és amb organitzativa, la qüestió no hi ha hagut un espai curricular per poder muntar-lo d'una altra manera, i és veritat que un dia dissenyàvem i ho havia sigut l'havien implementat. Això, clar, s'ha de fer d'una altra manera. Tot això està previst en un transcurs del que significa el servei d'aprenentatge, però, bueno, demanar-vos disculpes perquè aquest any mateix sí, i irremediablement o es perdien els projectes, clar. I, bueno, ja vam tenir aquesta comunicació. Gràcies a vosaltres, no només ho tindria.
No, no, de veritat, perquè clar, o se feia així o ja no es feia, no? Perquè no hi havia un espai de veritat curricular per poder muntar-lo. Llavors hem pensat mantenir-ho per any així, l'any vinent, ens ho repensem, no? Com ho fem, trobem un espai perquè es pugui fer un fet. Gràcies també a l'Agustí, perquè ens hi vam demanar ajuda en un moment determinat, no? Perquè ens busquéssim entitats, perquè hi havia altres grups que volíem trobar, altres àmbits diferents a l'escola, en la presència. Doncs tindrem un compte per una altra. Jo vull dir que són un exemple de contribució a fer el poble i que la xarxa de relació entre les persones millori. Vull dir, són un exemple que el poble es lligarà en un poble. Si em permeteu l'últim comentari, passo un poquet a dir la vostra cosa, jo ho he dit al principi, m'ha encantat veure, no tinc a classe, però m'hauria agradat de dir a vosaltres i respecte al tema organitzatiu, justament el tema del canvi curricular ha estat un impacte important per nosaltres. Hem tingut de fer veritables maniobres per ajustar totes les històries. Us deia al principi que no és broma. És a dir, el departament planteja programes i programes i programes que els hem de, i això suposa que coincidim amb la gent de primària, amb els companys de primària, els hem d'entomar, no? I no sempre és fàcil aquesta previabilitat dels projectes, que són molt interessants per suposar, però si hem de donar una dimensió seriosa, no? Llavors, per això us deia l'última part de la presentació, ens comprometem a intentar aquest juliol que estarem més tranquils, la directiva amb la gent que tal, pensar que l'any que ve el tema plantejat de servei que tingui una dimensió molt més alta. Aquest és el tema, que ja estarem suport una mica estigues. Perquè tingueu una mica l'exemple, per exemple, de les PAU l'any que ve, ens van dir que no tinguessin tira, perquè arribarà a fer-li el mas i no sabem res. Això és el comunicat oficial del departament, no dic perquè treballem amb aquests paràmetres. Llavors, lògicament, això nosaltres ho hem d'adaptar avui amb el dia a dia, el funcionament dels centres. Una última coseta, moltes gràcies a la Salut Humana. Per què? Perquè vosaltres, de veritat, per molta promoció que fem nosaltres, que això no surt, heu treballat moltíssim, heu treballat moltíssim, contra rellotge, vull dir, potser en algun moment ha estat molt atropellat per l'entitat, però de veritat que hem dedicat moltes hores un temps molt curt, hi ha muntat uns projectes molt macos i han hagut de fer moltes hores extres, molt esforç i enhorabona per això, el vostre compromís ètic, ciutadà i social. Moltíssimes gràcies, de veritat. I està molt ben explicat tots els projectes. Sí. Molt bé, està molt ben explicat. Sí. Gràcies a elles també. Jo no porto les famílies que venen a Thank you.
està molt bé perquè vull dir que sempre hi ha la part de la canalla, que és molt més fàcil, no, a vegades, però per la gent gran costa molt més de que la gent s'acosti, no, a la residència. Sí, sí. I trobo que, a part de tot això, trobo que bueno, s'estan fent moltes coses al poble, no, a nivell d'institut, escoles i residència, i que jo crec que tenim un gran poble perquè en bon moment de l'intergeneracional s'està treballant moltíssim i podem estar molt contents. Val a dir que si coneixeu voluntaris, venir a l'estiu és una manera doncs, de que nosaltres ens fal... no és que ens falti perquè nosaltres tenim la gent adequada per treballar-hi, però sí que a vegades ens falten mans, no, per sortir a passeig i sortir a l'exterior. Si coneixeu companyes que tinguin de treballar en l'estiu o l'altre dia.